La Fira Multisectorial de Serrateix, el certamen amb el qual s'obre la temporada de fires al Berguedà, ja ha complert 10 anys i ho ha fet en plena forma i amb molt bona afluència de visitants. Centenars de persones van passar diumenge pel recinte firal davant del monestir de Santa Maria de Serrateix, on una seixantena de parades van presentar els seus productes o serveis. La matinal va començar de la millor manera possible, amb el tradicional esmorzar de forquilla, el qual recuperava aquest any sí el format de sempre, un cop acabades les limitacions sanitàries. Taules inacabables i Tiberi cuinat com antes, esmorzar de cigrons amb tastet, costella i cansalada, acompanyat amb torrades i un postre de tota la vida, sucamulla, pa amb vi i sucre. Tot plegat va fer les delícies de les desenes de persones que s'hi van apropar per menjar durant tot el matí. Amb la panxa plena, la passejada per la fira va permetre als visitants descobrir un ampli ventall de comerços i productes, especialment maquinària agrícola lleugera i pesada, així com estris i eines del camp, ferreteria i mecànica. Tampoc no hi van faltar entitats i artesans del municipi de Viver i Serrateix i d'altres pobles propers, productors alimentaris del país i fins plançons d'hortalisses, verdures i plantes en general. La cultura popular també va tenir una apretada agenda d'actes, amb la tradicional trobada de gegants amb cercavila i ball. Obrien la comitiva el gegant i els gegantons de Viver i Serrateix, els quals van acompanyar els gegants de Porreig i de Montmajor. També va gaudir de molt bona acollida, com és habitual, la visita a l'interior del monestir de Santa Maria de Serrateix. Les visites eren obertes i, a més de poder descobrir aquesta joia arquitectònica del Berguedà, els curiosos també van poder tafanejar entre les entitats culturals que exposaven a l'interior del conjunt patrimonial. A quarts de 3 de la tarda es va donar per acabada l'edició d'enguany amb un balanç força positiu tant de visitants com d'expositors. Després de 10 anys, la de Serrateix ja s'ha fet un lloc imprescindible al calendari de fires multisectorials del Berguedà.